que faré una mica és com una visita guiada pel document. Prèviament situaré algunes de les coordenades sota les que cal llegir aquest document i que ja han estat puntuades una mica per en Carles, però que bàsicament les podem considerar com el fet de que és una aproximació cartogràfica a un entorn d'una realitat complexa com és els ensenyaments artístics i que en aquesta aproximació hem intentat també mapejar d'alguna manera les connexions o les zones de contactes amb a la fora del sistema en si per poder tenir al final una cartografia transversal que permetés implicar tant els espais de formació com els espais de professionalització, establint com a mínim una mirada que contempli els dos àmbits una mica. També que és un document que no pretén fixar una realitat, sinó que aquesta realitat per una banda s'està movent i per l'altra està composada de la descripció de molts agents i de moltes administracions. També està passant i passarà que aquestes ens retornin elements que volen incorporar en aquest document, en aquesta cartografia, i aquest és també l'esperit del document, que no és pas tancar un debat, sinó ser punt de partida per un debat que estigui concebut no des de l'especificitat d'una administració o d'un sector professional o d'un nivell educatiu, sinó des d'una perspectiva més global i que inciti d'alguna manera a, com dèiem, la transversalitat, a continuar en el treball en xarxa que ja es realitza des de moltes institucions, doncs fer aquest treball en xarxa més transversal i, per altra banda, el document, des d'aquesta perspectiva, el que vol ser sobretot és un element catalitzador d'un espai en comú que convoqui a tots aquells agents que se sentin interpel·lats. I no estem parlant només d'administracions o d'institucions, sinó també de persones. I en aquest sentit, aquesta feina que pretén afavorir el document no es podria fer si no tingués una vocació pedagògica en el seu desplegar-se. És a dir, que la realitat és molt complexa, aquesta realitat és molt complexa, té moltes capes i sovint ens perdem en l'entorn immediat en el que estem. Al voler desplegar una lectura pedagògica de totes les capes que s'interrelacionen per definir aquest context, el que volem fer amb aquest exercici com de transparència és donar la possibilitat que qualsevol persona, si té cura d'endinsar-se en l'informe, tingui capacitat d'opinar com un agent més, tingui capacitat de construir o de produir una visió sobre el sistema pròpia, però a partir d'estar plenament informat. Aquest és un dels objectius també del document. Ara, abans de fer com aquesta visita guiada, us explico una mica l'estructura del document. El document té dos grans parts. La primera part aborda el relat o la cartografia del sistema educatiu català en relació a la formació artística i ho fa, diguéssim, com per capes. La primera capa estaria més en relació a l'experiència que tenim com a individus del sistema, que és a través del que aprenem i per tant és a través dels àmbits disciplinars i continguts formatius. En aquesta capa, com veureu després, es cartografia el que seria l'oferta educativa. Un segon nivell seria els nivells educatius, després tindríem un tercer nivell, tot sempre interrelacionat. Un tercer nivell cartografiat que seria el de centres i institucions. Tindríem una falca aquí sobre models europeus per mirar una mica fora de casa nostra com s'estan organitzant dos entorns de dimensions similars i d'entorns socioculturals també bastant similars. Després tindríem una altra capa que seria en relació a les administracions que estan articulant la gestió d'aquests centres, d'aquestes ofertes formatives, d'aquests nivells educatius. Una penúltima capa que intentem mapejar la legislació que afecta i
diguéssim, és la responsable de produir les condicions formatives, de formació i d'articulació d'aquesta formació, que és la legislació. I per últim tancaríem amb un, no arriba a cartografia, però sí un apunt sobre com treballar l'avaluació i la qualitat del propi sistema a través d'uns mecanismes o pràctiques que es despleguen en aquest apartat. L'apartat primer s'interrelaciona amb el que diríem que és la producció de l'ecosistema, allò que va del sistema a fora del sistema o de fora del sistema dins del sistema, i aquí hem detectat com unes passarel·les de connexió que volem fer visibles. No hi ha tant cartografiant de manera sistemàtica com s'ha fet en la primera part, sinó simplement posant-la en el mateix pla de visibilitat i debat que el que s'hi estaven fent amb el sistema educatiu. I és una mica reflectir quines entrades i sortides dins del sistema hi han per a estudiants i docents. Després també hem treballat sobre com es veu des dels sectors, a través dels textos ja publicats des del 2009 al 2015, com es veu des dels diferents sectors la formació artística. Després també fem un capítol una mica per situar el marc europeu i ja per acabar, d'alguna manera descrivim les condicions en què s'està donant la recerca i innovació, les pràctiques, l'emprenedoria i la inserció laboral, sempre intentant vincular-ho específicament als ensenyaments artístics. Per últim, hi ha un capítol final entorn a valoracions i que també es proposen algunes línies d'acció. I ara passaré una mica a parlar de les parts. És una visita guiada, no té més, però és perquè us situeu de quin tipus d'informació hi ha i com està exposada. En els àmbits disciplinars i els continguts formatius, això no és pas una aproximació a l'oferta curricular, sinó un híbrid entre el que es dona formació i contextos professionals donats que tenen molta força o molta tradició en el nostre entorn. És per situar-nos una mica, però veureu que hi ha com uns àmbits en els que ens centrem, però aquests àmbits hem estat buscant també les interaccions o fem palès que s'estan donant interaccions en àmbits que potser no estan tan lligats als ensenyaments artístics i que estan generant noves oportunitats o nous contextos laborals. En general, de cada àmbit, la informació s'organitza per fer visible tota l'oferta formativa en un sol espai, de manera que puguem interrelacionar el que passa entre diferents nivells educatius i assenyalar, no distingint quins títols són oficials i quins títols són no oficials. També fem present una petita selecció de formació especialitzada que, tot i no ser reglada, creiem que assenyala d'alguna manera la demanda que s'està produint de formació al voltant d'alguns elements d'aquest àmbit en concret. Això hi ha una fitxa per cada àmbit. Després també fem com subratllem d'alguna manera tot això que apareix aquí, ho presentem també relacionat amb àmbits que, per exemple, en aquest cas educació i pedagogia, estan obrint ja fa un temps, no des d'ara, però estan assenyalant nous camps professionals que creiem que és interessant remarcar. I després també fem una distribució de tota l'oferta formativa, d'alguna manera buscant reflectir el següent, obrint una reflexió sobre la següent qüestió, i és que els ensenyaments artístics normalment en l'imaginari col·lectiu i social estan molt centrats en la idea del creador i que en qualsevol context professional s'estan donant perfils molt diferents que estan interrelacionant a vegades en equips, en el que hi ha el que dirigeix o és més creador, però també hi ha els tècnics, a vegades hi ha les persones que estan més treballant en l'àmbit educatiu, i l'únic que volíem era com reflectir, poder abordar la informació que es presenta sistematitzada en les fitxes, poder-les abordar sota aquest criteri en la que ens permet veure una mica com s'està
formant aquests, anem a dir, perfils, tot i que és una paraula no oficial, diguéssim. També en aquest mateix capítol s'explica com són els processos d'establiment o construcció de currículums, quins requisits són necessaris. D'alguna manera, tota aquesta informació més tècnica que serveix per entendre que un perfil, un currículum no surt del res, no? Que no és un acte que decideixi ningú, sinó que està lligat a un procés molt delimitat i molt marcat, no? I el que volíem era fer visible aquest procés. En l'apartat de nivells educatius, una mica intentem generar un mapa de tots els nivells que s'aborden en l'estudi. En l'estudi s'aborden el que són els batxillerats d'art, els cicles d'FP que tinguin relació amb ensenyaments artístics, els ensenyaments artístics de grau professional. També s'aborden els ensenyaments superiors, ja sigui des de titulació superior de grau, màsters i doctorats. I s'intenten relacionar. En aquest cas establim un quadre en el que s'explica una mica o es pot visualitzar per tenir una idea cartogràfica de com s'articulen aquests nivells, i després el que fem és de cada nivell, en aquest cas és el batxillerat d'arts, explicar, seguint sempre el mateix patró, doncs, què és les finalitats, les organitzacions, el contingut. Bueno, no sé si es llegeix des d'aquí. Sí, no? Doncs una mica desplegar tota aquesta informació de manera sistematitzada al voltant de cada estudi, no? Això seria el quadre, per exemple, amb el que s'acaba aquest apartat i que permet una mica tenir un resum comparatiu de cada nivell educatiu, què significa i les diferències i similituds dels uns amb els altres, no? En l'apartat de centres i institucions també intentem, fixem les diferents tipologies d'equipament i generem, per una banda, el vincle amb el model legislatiu que regula què ha de tenir o què no ha de tenir aquest equipament. Fem visible aquesta regulació, que no és que quan hi és perquè hi ha una llei que ens convida a seguir-la i a complir els requisits. També parlem una mica dels models de governança en funció del tipus d'equipaments i llavors el que fem és un llistat de tots els equipaments per nivells educatius, des de batxillerat, FPs. Quan ens relacionem o quan fem el llistat del que serien els centres d'educació superior, universitat i escoles d'educació superior, el que fem és ampliar una mica, atenent que són centres complexos que poden presentar o poden oferir no sols formacions lligades amb els ensenyaments artístics, sinó que poden estar oferint vectors d'innovació lligats amb els ensenyaments artístics, que poden estar també desplegant recursos per la inserció laboral o projectes d'emprenedoria. Llavors, el que hem intentat és poder mostrar, com es veu, per exemple, en aquesta fitxa, no? Intentar mostrar quines accions desplega aquell equipament en relació als ensenyaments artístics. No només de formació, com deia, sinó també de recerca, innovació, inserció laboral, emprenedoria i altres elements que puguin ser significatius. I finalment, com també hi havia a nivells educatius, hi ha unes fitxes on intenten sistematitzar tota la informació. Veieu que el document general funciona també com una guia o manual on podem consultar elements del sistema. Aquest seria l'apartat que us parlava dels models europeus centrats en Holanda i Suècia. Aquest seria l'apartat d'administració, en el que també intentem visualitzar de manera pedagògica totes les articulacions administratives que estan confluint, per dir-ho així, quan algú va a rebre o està en una carrera o està en uns estudis,
damunt d'aquesta persona estan confluint en el fons moltes administracions que estan treballant per fer possible que aquella situació d'aprenentatge existeixi. No? Si ho visualitzem des d'aquest punt de vista, el que hem intentat és entendre i fer visible quines capes administratives estan treballant perquè això sigui possible. Això és un mapa resum i després, com a exemple, hem intentat visibilitzar els diferents nivells i quina responsabilitat tenen. No? També incorporem no només administracions, sinó també entitats de la societat civil que poden estar també treballant per produir o per afavorir que es produeixi aquesta situació que després l'alumne pot aprofitar. Aquest és l'apartat de legislació. És gris, veieu? Perquè sembla que sigui gris i que no sigui important, però a mesura que aprofundeixes la importància de la legislació, diríem que a vegades, permeteu-me que em surti de l'element cartogràfic i faci una opinió, però a vegades sembla que el camp de batalla és el legislatiu, perquè realment moltes de les coses que després es despleguen i s'apliquen estan marcades en els decrets o els seus desplegaments. No? En tot cas, en aquest capítol intentem cartografiar també aquesta idea de què hi ha damunt d'una situació reglada d'aprenentatge, no? Quines capes de legislació estan operant i sobre quins elements. No? I llavors primer fem com un relat sobre les diferents disposicions legislatives que poden operar. Després parlem una mica de les lleis d'educació, breument per situar-les, i llavors fem un itinerari per les diferents disposicions legals, un itinerari de lectura, és a dir, seleccionem els enunciats legals i els reals decrets que influeixen en determinats aspectes, per exemple, en els nivells educatius, en aquest cas, i marquen el que han de ser i el que no han de ser. No? I en aquest apartat doncs, fem com un resum que cita el propi llenguatge i que permet a la persona que està resseguint la cartografia, en el fons, arribats aquí, haver passat dels ensenyaments artístics i els currículums i el que vull estudiar o el que vull aprendre, acabar en el marc legislatiu que està marcant el límit de lo que és viable i, a més, possibilitant el que és viable. No? I, en darrer terme, el que us deia sobre l'avaluació, que tanquem amb una reflexió sobre els mecanismes d'avaluació i millora de la qualitat del sistema en conjunt o d'aspectes concrets del sistema. Bueno, ara passem al que seria el segon bloc, que és el bloc de les porositats, de la zona de contacte entre la dins i la fora del sistema educatiu, i comencem fent un recull de com es pot passar en cada estudi d'un lloc a un altre lloc. S'intenta expressar de manera gràfica i que sigui pedagògic i que sigui entenedora. Aquí en teniu un exemple. Fem el mateix, però ja de manera més complexa en relació al cos docent, què es necessita per ensenyar o exercir la docència en cada un dels àmbits, i els requisits, sempre remetent-nos també a la legislació que està regulant aquestes condicions. I ara passaríem a aquest recull el que hem fet ha sigut una anàlisi bibliogràfic de tota la documentació generada des del 2009 al 2015 des dels sectors artístics i culturals, ja sigui plans d'estudi, informes, avaluacions, i allà on hi havia referències a què esperaven o què creien o què voldrien que fes o que fos la formació artística, doncs hem fet com un recull d'idees col·lectives que s'han anat generant. Algunes, diguéssim que ja han perdut vigència perquè allò que es demandava o allò que es proposava ja s'ha treballat per les administracions, i altres coses estan com un pou d'idees que s'aporten al debat. És aquest esquema d'idees força en relació a aquests sectors que podeu veure aquí. Això es reuneix en un quadre
on hi ha un seguit de matèria per aportar al debat. En el capítol del marc europeu i l'articulació d'un nou context relacional es recull una mica una cosa que ja estava present en la primera part i que tenia a veure com des d'Europa, per exemple, a través del procés de Bologna o el procés de Copenhague, s'havia estat influint o directament marcant unes pautes que després s'havien d'haver aplicat a tot el que era l'educació superior i també a l'FP, doncs ara recollim una mica per entendre i situar la potència del que passa a Europa en relació al que passa aquí a Catalunya, tant respecte als ensenyaments com està determinant els fons que podem disposar per la recerca i la innovació. D'alguna manera això el que vol situar és, en termes de cap a on anem, quina possibilitat el conjunt dels ensenyaments artístics tindrà de poder accedir a fons europeus. Està obrint una mica el debat sobre això sense tenir pas una resposta, evidentment. També fem èmfasis una mica en explicar el que seria la recerca i la innovació com un clar camí de professionalització d'alguns dels estudiants i, per tant, en aquest sentit l'incorporem i també una mica ens fem ressò del dilema que es genera entre com està tipificada la recerca acadèmica en les institucions d'educació superior i quin és l'encaix i si aquest encaix existeix o s'ha de millorar o cal debatir-lo o no, del que seria pròpiament la investigació artística, que és una forma de recerca que també ha d'operar en igualtat de condicions. Es fa un llistat de tots els grups de recerca consolidats i no consolidats endreçats per disciplines o per àmbits, amb la idea de cartografia i també de veure la potència del que s'està fent. I ja en les últimes 3 parts el que fem és intentar descriure una mica com funcionen les pràctiques i els nivells, a quins nivells funcionen, a quins àmbits funcionen i quin tipus de pràctiques i posar alguns exemples. No és un capítol que cartografiï els exemples, sinó que situa alguns exemples perquè entenguem a què es refereix quan diem pràctica externa o com es resol determinades formes de treball. Des de l'emprenedoria fa una mica també situa el concepte i explora què s'està fent des de les diferents administracions i què s'està fent concretament des de les institucions vinculades als ensenyaments artístics i també es posa algun exemple. I per últim, la inserció laboral apunta una mica, mapeja una mica les entitats responsables i també para atenció a la feina que està fent l'ACU en relació a la inserció de titulats i com s'està fent un estudi continuat de què està passant i aquesta informació com pot retornar a tots els agents implicats, que és una mica aquest quadre que està extret de l'estudi de l'ACU. I per últim, en el capítol de valoracions i que hi ha una sèrie de propostes, jo només volia centrar en uns elements que són evidents, s'han recalcat una mica al principi, però em sembla important també tancar subratllant aquests elements. La mirada global sobre l'entorn dels ensenyaments artístics, i quan dic global vull dir que sigui una mirada que inclou la multiplicitat de nivells educatius, com s'ha explicat aquí, la multiplicitat d'administracions, d'agents, però de posicions també, no només com es veu des d'una direcció, sinó també com es veu des d'un cos docent, però també com es veu des de l'àmbit professional. Plantejar-s'ho des d'aquesta perspectiva, el primer que es fa evident, diguéssim, és la complexitat d'aquest context, que a priori no és un paisatge únic i que comporta
multiplicitat de punts de vistes i de mirades. Això li dona una riquesa i una potència i possibilita uns treballs transversals i en xarxa molt potents, però alhora és molt difícil. No? I en aquest sentit, el document el que d'alguna manera està convidant és a pensar en la possibilitat de que hi ha espais que sí que poden ser comuns i que sí que es poden treballar en comuns i que són compartits, no? I convida a descobrir quins són aquests espais. No?